la banda sonora original de la trilogia Pirates del Caribe. Començarem per la segona pel·lícula, El cofre de l'hombre muerto, i en primer lloc escoltareu la peça Jack Sparrow, que com tots sabeu és el nom d'un dels protagonistes. Seguidament tocarem Davy Jones, el tema d'una caixeta de música que regala Calypso a aquest personatge, mitat pol, mitat humà. I per finalitzar us oferiré la peça He's a Pirate. Aquesta és la cançó més coneguda de la trilogia i pertany a la primera pel·lícula, La maldición de la perla negra.